Tenim el luxe de comptar avui amb la presència de Lluís Parés i Ramonet, pagès samboià i un dels fundadors del sindicat Unió de Pagesos als anys 80. I dic que tenim el luxe de compartir la seva presència perquè si hi ha algú que tingui la memòria viva de la preservació de l'agricultura a Sant Boi i de com va ser la gènesi precisament del parc agrari, és en Lluís. Però en Lluís també ha estat un lluitador i un líder en la defensa del dia a dia dels interessos dels pagesos, de l'agricultura samboiana i del Baix Llobregat davant de les administracions públiques. Especialment en situacions dures de perill, com la desaparició de terres agrícoles durant l'ampliació de l'aeroport, l'arribada de l'AVE a l'aeroport, que per cert encara no funciona l'estació. Ahí lo dejo. La construcció de la C32, l'ampliació dels polígons industrials, d'Eurovegas, i ara l'enfrontament també amb l'administració europea i catalana per al tema de la zona CEPA de protecció de l'avifauna. També porta el cul. Per si no ho sabeu, la Unió de Pagesos fou fundada en la clandestinitat durant el franquisme, l'any 1974, a Pontons, a Valparadés, i s'autodefineix des d'aleshores com un sindicat unitari, democràtic i independent. I és l'hereu d'un sindicat històric també a Catalunya que era la Unió de Rabassaires. El Sindicat Unió de Pagesos és ara mateix una organització professional agrària majoritària de la pagesia de Catalunya i representa també els interessos de petites i mitjanes explotacions familiars arreu del país. Però tornem al Lluís. El Lluís l'any passat la Generalitat de Catalunya li va concedir la Creu de Sant Jordi. I llegeixo el per què li va concedir aquesta creu. Per la seva contribució i compromís amb la defensa de l'agricultura i del territori en general i del parc agrari del Baix Llobregat en particular. La seva lluita constant en defensa de la pagesia i el camp que l'han dut a exercir diferents responsabilitats. Va ser un dels fundadors de la Unió de Pagesos del Baix Llobregat i durant els anys 80 va ser regidor de l'Ajuntament de Sant Boi. Va ser llavors quan es va fer efectives millores a la xarxa de camins, als canals de reg i a la seguretat dels camps. I es va posar frontalment al projecte d'Eurovegas i a liderar moltes de les reivindicacions nascudes del parc agrari, en reconeixement del seu compromís amb el país i per la seva incansable lluita social. Com a curiositat us diré que va rebre, si no ho va veure per la televisió o els mitjans de comunicació, va rebre la creu juntament amb els d'Estopa. Que, per cert, no els coneixia, però els d'Estopa, com va haver-hi tot el rebombori d'Eurovegas, abans de que el senyor aquell americà digués que al final no li interessava, anaven a participar en el concert reivindicatiu d'aturar el tema d'Eurovegas. Això també és històric. Recordem que aquí a Sant Boi no hi ha molts casos de persones que hagin rebut la Creu de Sant Jordi. Per exemple, sí que hi ha el Pau Gasol i la Fundació Marianao. Bé, bona tarda, Lluís. No sé si t'haig de dir també honorable per tenir una Creu de Sant Jordi. A veure, bona tarda. Honorable, vull dir, crec que els que estem aquí tots som prou honorables, no n'hi ha... Com a mínim és un honor que estiguis aquí. Bueno, no ho sé. De moment m'heu ficat molt difícil perquè heu fet un reportatge que tot és molt maco, tot és molt d'allò, vull dir, sembla que ell verdaderament encara continuarà havent molts problemes, no? Vull dir, molts problemes de tipus polític, de tipus, en fi, tothom té gana, és com un formatge, no?, el parc agrari, i evidentment el parc agrari és un formatge molt codiciós, molt codiciat, perquè és el que està al mig, és el rovet de l'ou, és a dir, tenim tota la zona urbana, industrial, en fi, totes les zones que es va poder parar el creixement, es va poder parar amb el Pla General Metropolità, però la gana de menjar-se aquest parc agrari continua existint. Vull dir, continua existint fins avui dia. Precisament fa 3 o 4 dies hi va haver una moció al Parlament que ho demostra, no? Vull dir, que en parlarem, si ens va desenvolupant, vull dir... Bueno, precisament m'agradaria parlar amb tu. La primera pregunta que voldria fer-te és sobre el que es parla al final del documental, no?
és com veus precisament això, el futur del parc agrari i de l'agricultura a la Llobregat. Bueno, potser per anar a començar al final, però també m'agradaria dir una cosa al començament. Vull dir, si no hi hagués hagut, si no s'hagués creat la Unió de Pagesos amb la defensa d'aquest territori, l'any 74, nosaltres l'any 75 ja vam entrar en una dinàmica amb els parcers de Santa Coloma de Cervelló, que se'ls volia fer fora de la terra. Vam lograr amb el propietari que les coses es poguessin fer, que es sortissin bé tant pel propietari com pels arrendataris, vam poder fer comprar la terra a bon preu. De lluites des del moment de néixer ja en vam tenir. I vull dir, i si no hagués sigut precisament aquest començament que vam fer aquest primer folleto de l'any 70, això va sortir el 77, vull dir, en la qual llavors no es veurà aquí des de vosaltres, en dèiem nosaltres salvem el pla, però de què hauríem de salvar? Doncs hauríem de salvar de les extraccions d'hàbits i de moltes altres coses que estaven passant en aquells moments, que si no ens haguéssim enfrontat amb aquestes extraccions tan bestials dels hàbits, que ja si de cas em preguntes ja ho explicarem què és. Vull dir, avui dia jo us puc assegurar que aquesta terra que podem gaudir tots els ciutadans de Sant Boi, perquè jo crec que la terra en la que diem parc agrari no és de ningú, és de tot el poble, de tots els pobles de Sant Boi, no és de l'alcalde tampoc, és dels ciutadans, i que els ciutadans l'hem de defensar. Vull dir, no existiria. Si no hagués sigut aquells 4 o 5 persones que ens reuníem a l'església de Molins de Rei i cada dimarts ens reuníem i encara cada dimarts ens anem reunint, això ja no existiria. El Consorci del Parc Agrari es va crear l'any 1998 i ja han passat 25 anys, Déu-n'hi-do, i està format pels ajuntaments de Castelldefels, Cornellà de Llobregat, Gavà, l'Hospitalet de Llobregat, Molins de Rei, Pallejà, Papiol, Prat de Llobregat, Sant Boi de Llobregat, Sant Feliu de Llobregat, Sant Joan d'Espí i Sant Vicenç dels Horts, Santa Coloma de Cervelló, Viladecans, essent, tal com es comentava el documental, Sant Boi, el que aporta el 25%. Clar, l'Hospitalet de Llobregat ja no sé si li queda alguna cosa. Queda un trosset de terra allà a Can Traval, que estava primer dintre del parc agrari, però després va sortir, i ara últimament no et podria dir com ha quedat. Últimament hi ha hagut un traspal·lant i tal. Però és evident que es diu, parc agrari neix a l'any 98, diu, sí. Però el parc agrari no neix a l'any 98. El salvem el pla de la Unió de Pagesos, com ve la democràcia. Bueno, nosaltres, a veure, en aquells moments teníem molt bona relació amb la gent del Partit Socialista, vull dir, amb la gent de dalt, i vam anar a veure el Narcís Serra. Jo llavors estava a l'Ajuntament, i vam anar a veure el Narcís Serra i li vam dir, escolta, aquí tens tot un territori que no té cap interlocutor directe. És a dir, veu posar una zona agrícola qualificada en clau 24 protegida, però realment de protegida no és res. Vull dir, el que et dic, les extraccions d'hàbits i altres coses que passaven, no? I, bueno, que s'anaven sorrant. I llavors va ser el Narcís Serra que diu, bueno, doncs farem una cosa, farem la gerència d'agricultura de la Corpo. Em sembla que llavors era encara Corporació Metropolitana. I llavors la gerència d'agricultura de la Corporació Metropolitana es va fer a Sant Boi, al carrer Torres i Bages. I llavors, a dintre d'aquesta gerència d'agricultura, em diuen que hi portem la Unió de Pagesos una persona. I el Partit Socialista en posava una altra, dos tècnics. Jo dic, nosaltres tenim 2 persones que són pèrits agrícols, que crec que estan preparades per ocupar aquest càrrec. Els vam presentar un que es deia Ismael Santonja i l'altre que es diu Miquel Domènech. I els socialistes van posar un que es deia Pep Villarreal. Es va acceptar el Miquel Domènech. Es va acceptar el Miquel Domènech, no vull explicar més coses perquè potser farien mal, però es va acceptar el Miquel Domènech. I el Miquel Domènech era un tio que ja ens ha unit a l'església de Molins de Rei, una persona preparada, i allà dintre del que dèiem la gerència d'agricultura, l'home va anar a començar pensant que entre l'any 94 em ve un dia al camp a mi, hòstia, Lluís, hem d'anar cap a un tema que això és
les zones 24, posar-los un nom de qualitat i que sigui, que ara està de moda els parcs no sé què, industrials, aeronàutics, ara no sé què, i hauríem de fer el nom de parc agrari. Bueno, vale. I sé que l'any 94, i a la Fira de la Puríssima, el 94-95, es va fer un llibre que es deia Sant Boi, ciutat de futur, ciutat en futur, o no sé què. En principi jo el que vaig dir és que m'agradaria més que digués poble en futur, no passa això de ciutat, no va gaire, però bueno, és igual. I allà va ser una explicació que hasta m'havia llegit la veure els disbarats que vaig dir, perquè no sabia ni què deia el tema del parc agrari, però va ser la primera explicació pública, que encara no hi era, d'un futur parc agrari, no? Perquè era el que havia explicat el Miquel. Això avança, s'hi fica ja la Diputació, hi ha uns programes live que donen uns diners per fer proves sobre la Unió Europea. Sí, la Unió Europea, sobre determinades coses. Es va presentar a través de la Diputació, evidentment, nosaltres aquí ja fem tota la feina, però ja representa que agafen la iniciativa els polítics. I llavors aquí vam guanyar el programa Life Natura o no sé què, hi havia uns diners per començar a fer les proves van representar sortir satisfactòries i ja és l'any 98. L'any 98 ja es constitueix el Consorci del Parc Agrari. I el Consorci del Parc Agrari, com es constitueix, ja dic que la nostra relació era molt, en aquells moments que tampoc no hi havia pràcticament res més, gairebé. I érem amb el Partit Socialista, també amb la gent del PSUV, també era perquè molts de nosaltres, mals no ser del PSUV, veníem de les relacions del PSUV, i llavors, a veure, espero que no em perdi ara, es crea el Consorci del Parc Agrari i les persones que més actuen en la creació del Consorci, a part del Narcís Serra, involuntàriament, és el pare, encara que no ho sigui, i després tant el Montilla com l'Anna Hernández, com aquell que se'n va escoltar a la fàbrica allà al Morlanes, sí, i tota una colla dels que estaven allà, que tocaven, els que no hi havia. Llavors el Lluís Tejedor, hi van posar el coll i allò va tirar endavant. Llavors el Consorci es va fer, i està representat a la Diputació, estem representats. L'Unió de Pagesos som tercers vicepresidents i la Diputació, els ajuntaments i el Consell Comarcal. Últimament s'hi va afegir la Generalitat amb el Pasqual Maragall i últimament, des de que ara faran 25 anys que hi ha el Parc Agrari. D'aquests 25 anys, si porten 25 anys, en portem 20 demanant un servei de disciplina urbanística. Perquè si no, continuem desfent el Parc Agrari en coses, sobretot Viladecans i Gavà, que tenen fet una merda. Vull dir, tot ple d'infraccions, tot ple d'horts il·legals, tot allò, no? Llavors, concedim aquest servei de disciplina urbanística, ara fa, no sé, 3 o 4 anys, perquè les coses, els anys a mi no sé, em passen d'una mena de manera, i aquest servei de disciplina urbanística ja està vigilant totes aquestes infraccions i intentant corregir-les, no? Això està com ara un moment perquè sàpigues que el Parc Agrari no ha sortit així, pof, el Parc Agrari. No, el Parc Agrari va ser una feina de fa molts anys i que en aquests moments ho van acceptar-ho i va sortir endavant. Vull dir, també ara podríem anar fins al final, però ja ho farem. Tu creus que ha estat una bona eina? Si no hi hagués hagut només la figura de Parc Agrari, ja dic que el Parc Agrari no és res més que la zona agrícola 24 del Pla General Metropolità, que té les normatives urbanístiques del Pla General Metropolità. Però si aquestes normatives no es feien complir, és com si no hi hagués zones 24. I al fer-se el Consorci ha fet que, per exemple, es vam poder parar les estacions d'àrees, vam tenir uns moments de pujada bastant forts, vam aconseguir bastantes coses, però ara últimament hi ha uns processos de baixada molt forts degut a una sèrie de circumstàncies que passen, que bé, les podem explicar. Tu vas ser regidor d'Agricultura aquí a l'Ajuntament de Sant Boi? Sí, no? Els primers anys d'Ajuntament Democràtic? Sí, el segon. Sí.
Per què estic al segon? Perquè el primer sempre estàvem anant a queixar que no es fa res, que això està sorra per aquí, que això és sorra per allà, que per allà que per allà. Vale. Llavors va ser el Vila. El Vila em diu, doncs queda Lluís, que no tinc ningú, que queda, i bueno, doncs em quedo. I, com a mínim vam arreglar una mica els camins, algunes cosetes es van fer, un servei de disciplina urbanística, que bueno, funcionava com funcionava. Hi havia una patrulla de guàrdia urbanos i que ja s'ha fos també, vull dir, quan vaig marxar es va fondre, les coses clares. Vull dir, tot una sèrie de cosetes que es van aconseguir i potser cosetes molt importants com aquesta gerència d'agricultura sense que ningú en parli, la desfeta del sindicat vertical, en el qual amb els consells agraris vam lograr dissoldre pràcticament el poder del sindicat vertical, que llavors hi ha càmeres, em penso que hi ha càmeres agràries, tot en recordo, o hermandat, però ja s'havia canviat, bueno, no me'n recordo. Vull dir, el tenir el Consell Agrari, les hermandades d'abans, eren com unes institucions que vigilaven els pagesos, no? Evidentment. El secretari, que nosaltres també li vam demanar, no la Creu de Sant Jordi, la fill honorífic de Sant Boi, que era Jaume Pujades, perquè se'ns va portar molt bé. I quan vam començar a venir els pagesos a venir cap aquí, ens va obrir el sindicat, la cooperativa, el sindicat, l'hermandat, perquè ens poguéssim reunir allà dintre, i sempre li vam reconèixer, no sé, hi havíem tingut converses així molt centrades amb ell, vull dir, una cosa que es va portar molt bé tant a nosaltres com jo crec que amb altres persones també. És que anem desenvolupant, hi ha moltes coses a dir. Sí, ja anem sortint, no et preocupis. I bueno, anem fent d'aquesta manera i coses que no es veuen, com treure el poder de les hermandades, ells tenien la vigilància rural, ells tenien la reparació dels camins, nosaltres havíem de portar uns diners a l'hermandat perquè s'arreglessin els camins, tot això es dissol amb estar a l'Ajuntament, perquè la Unió Pagès també pressiona tots els pobles, no? I passa a ser els ajuntaments. És a dir, si nosaltres ja paguem els impostos, és l'Ajuntament que ha de vigilar si hi ha furs o hi ha coses, o és l'Ajuntament que ha d'arreglar els camins. No els hem de pagar els pagesos. Els ciutadans no paguen el carrer cada dia, paguen el primer cop que s'urbanitza, però no després. I que a última hora també els vam fer nosaltres, els camins. I totes aquestes coses van anar passant a l'Ajuntament, van ser paus que es treien dels pagesos, que tampoc no ho sembla, però eren uns diners que tant per hectàrea, tant per mujada, que es pagava per mantenir el servei de vigilància, per mantenir la regla dels camps, tot això ho vam anar passant a l'Ajuntament, no? Amb els calés que ja pagàvem de la contribució, no va pujar la contribució ni va passar res, tot això. Sí, però han fet moltes cosetes que no es veuen, tampoc, si vas a mirar, però tenen molt importants, aquests moments. Ara, durant la pandèmia, com que no podíem sortir més enllà del municipi, molts ciutadans buscaven llocs per anar a passejar, a caminar, no? A la muntanya, que semblava les Rambles, i molta gent va descobrir el Parc Agrari, que teníem una zona agrícola. Tu creus que, veient-lo com a pagès, tu creus que els ciutadans de Sant Boi en general valoren que tenen una zona agrícola tan bèstia, tan interessant i tan potent com la que tenim aquí a Sant Boi? Jo crec que no. Jo crec que avui dia la ciutat de futur, la ciutat de Sant Boi, és molt gran i la gent viu d'esquena a la natura. No se'n dona compte, no li falta cap comoditat dintre dels seus pisos, dintre de les seves places, dintre de les seves coses, i no es dona compte, doncs, moltes vegades, inclús no com a productor d'aliments, que també, evidentment, i que podria produir, però moltíssims més aliments al Parc Agrari, però moltíssims més. Però vull dir, el valor sobretot que té, a part de treballar dintre d'una conurbació urbana com aquesta, és un valor medioambiental. És a dir, si no hagués protegit aquesta terra, Cornellà hauria saltat al riu
I Cornellà, de la mateixa manera que està ajuntat a l'Hospitalet i Barcelona, que no pots distingir on és un poble i l'altre, hagués passat aquí, si hagués ajuntat Sant Boi i Viladecans, Gavà, per tota la zona del Delta. Això hauria de passar. De moment no ha passat. De moment, gràcies a això, no ha passat i els ciutadans viuen molt lluny de tota aquesta realitat. Creuen que tot, i més ara, amb aquests telèfons tan famosos, que jo no m'entero que es feia l'acte perquè no tinc aquests telèfons, vull dir, soc el primer sorprès, vull dir, les coses clares, vull dir, la gent està, no, és una paraula que seria lletja, no? Però vull dir, la gent està obsessionada amb això i creu que tot se soluciona amb això i que tot surt d'allà dintre, no? I no surt d'allà dintre, la gent s'ha de trobar, s'ha de fer organitzacions, partits polítics. La gent no participa enlloc, els partits polítics tampoc, la majoria, Vull dir, llavors les decisions moltes vegades polítiques es prenen des d'una manera caciquil, és a dir, es converteixen en organismes caciquils, que el que està a dalt diu una cosa i després baixa cap a baix, no va mai de baix cap amunt. Totes aquestes coses es poden canviar si la gent participem, si els ciutadans participem dintre dels partits, dintre de les organitzacions, dintre de les associacions, dintre de les coses. Però estem molt malament perquè el telèfon se'ns menja el coco. Doncs sí. A mi m'agradaria parlar de com va néixer la teva vocació de ser pagès. Si és un tema que va ser de la família o com va ser? Bueno, sí. A veure, a casa no som una casa de pagès, no érem una casa de pagès d'aquelles que tenia un nom, no? Igual que el meu cunyat. Són cases de pagès que sortim de treballadors, que ens comencem a instal·lar, comprem una mica de terra, una altra mica, i a l'última hora hem fet una explotació, no? Però verdaderament no som com a cal fulano, a cal sotano, a cal no sé què, a cal no sé quantos, no? Nosaltres som els pàries de la terra, els pàries de la terra que ens anem treballant de manera autònoma i pràcticament venent tots els nostres productes als mercats municipals de Barcelona i de Sant Boi, i de cada poble. Vull dir, els pagesos, pràcticament la majoria, anàvem a vendre, l'any 80 eren 416 pagesos que anàvem a vendre als mercats municipals de Barcelona, però a més hi havia el mercat de Sant Boi, a Sant Feliu de Sant Feliu, no sé com. Vull dir, molta producció, que llavors eren molts petits pagesos, era una producció que es venia directament al consumidor, directe, sense històries ni de quilòmetres zeros que es diu ara, ni ecològiques, ni de proximitat, ni totes aquestes històries, no? Però llavors era realment el que hi havia i era verdaderament veritat, sense fantasies, encara n'hi ha molta. Molt bé. Jo he viscut tota la meva infància al carrer. Que m'has preguntat on surt, això. Sí. A veure, doncs jo neixo en una casa de pagès, però una casa de treballadors, de pàries, que quan s'acaba la guerra, la mica de terra que teníem arrendament a la zona del Pla d'en Mas, del senyor de Ros i Ramis, ens fan fora de la terra. Però el meu pare, que ja havia estat a la Unió de Rabassaires i tot això, es resisteix i vam ser els últims de marxar. I l'última hora vam marxar quan va poder comprar ja el campet al costat i li va dir amb l'amo, amb el senyor, perquè els pagesos tenim amo i tenim senyor. Això també, ojo, vull dir, doncs li va dir amb l'amo i ara ja no em fas fora, ara me'n vaig. Inclús van acabar amics, perquè tants anys hi havia una relació així forta, no? Però acabada la guerra, molts pagesos van desaparèixer de Sant Boi, perquè tant en Puig, aquest Puig de Càrcer, hi havia 3 o 4 terratinents d'aquests que no van tenir compassió, van tirar fora la gent per les bones, van fer un pacte, perquè van fer un pacte entre ells i era la venjança. La venjança era fer-nos fora tots, i ho van fer-ho sense cap contemplació. Llavors jo neixo a aquesta casa, i sí que de petit sí que veig coses rares, però no sé, no les entenc. Anava al camp amb el pare i tal i qual,
tot un plat, un dia apareix un home allà a casa amb una puig i collons, qui és aquest? Tampoc m'explicava res. Bueno, aquest, no, el Gaietano, no, Gaietano, i qui és aquest home? Aquest home, doncs, era una espècie d'oncle meu, perquè els seus fills van créixer junts amb la mare, perquè se va morir la dona, que era germana de l'àvia, van créixer junts. I aquest home també estava perseguit pel franquisme i es va amagar, primer per Barcelona, després estava a Sant Climent, en fi, i a mica en mica es van anar deixant veure aquest home, perquè fos. I quan tenia 4 anys ja vam anar a França, 4 anys. Perquè anem a França, hi havia l'oncle i vaig veure Llibert i la Victòria, que eren petits que també havien estat a casa. 4 anys, però... I no ho trobaves normal, però no sabies per què. Després, com te vas fent gran, saps el que ha passat a aquest país i la desgràcia que va passar i l'horror que va passar la gent del camp. Perquè no és igual que la ciutat, el camp. Perquè al camp es coneix tothom i allà es va perseguir, es va fer disbarats. Aquest onculata, que és el Contòfol, no va venir aquí fins per allà als anys 70, de França cap aquí. Vull dir, o sigui que els horrors que van passar van ser molt forts. Llavors, què passa? El senyor ens surt fora, nosaltres comprem una mica de terra i llavors jo era petitet i anava per allà al camp els dies que hi havia festa al col·legi i totes aquestes coses. Mai a la meva vida vaig pensar que la meva vida no tenia que ser de pagès. Inclús trobava estrany que, més grandet ja, als 15 o 16 anys, que tots els companys que de petit havia tingut al col·legi eren pagesos, perquè pràcticament tothom d'una manera o altra estava relacionat amb el camp, directament o indirectament. Ja hi havia també camp-cegueres, hi havia una sèrie de coses, però no era de pagès, també em va semblar raro, no? Vull dir, jo també vaig estar menys 5 anys, és que perquè ho vegis tota la història de la pagesia meva, quan tenia 10 o 11 anys, jo no sé si és que el col·legi no creia o no sé. A casa em van fotre amb una dona que vam trobar que tenia una feia de mestra nacional amb un poblet a dalt a Montseny, a les muntanyes d'allà a Montseny, a la zona de Fogars de Montclús, Mosqueroles, a la costa del Montseny. Era una escola nacional que era, havia sigut, em sembla, una quadra de vaques, allò, unes parets fortes així, i embostissat, i ella tenia la caseta a dalt, aquesta bona dona, i sempre si podia tenia un o dos, perquè així d'aquesta manera es treia més bon. I allà vaig deixar jo amb uns pagesos que eren de la mateixa manera dels pagesos que jo coneixia aquí a casa, del braç de casa, diríem, pagesos que treballaven pel seu compte, pagesos pobres. No hi havia ja pagesos de cal fulano ni de cal sultano, que et miraven així una mica per sobre, no? I era una gent que cada casa tenien les seves 4 vaques, tenien la seva mica de terra, era pràcticament una vida que era autosostenible. Després hi havia el mercat de Sant Celoni, un cop a la setmana, i baixaven a vendre. Així em crio jo aquests 4 o 5 anys que estic fora de casa, més integrat encara a la terra que no pas a casa. Baixo d'allà dalt i se'm havia canviat una barbaritat. Quasi que no es coneixia. És que no sé com va passar. Va ser una cosa de tancar els ulls i obrir-los. Vull dir, va haver un canvi brutal a Sant Boi, un creixement, evidentment. La gent del sud, abans es treballava per segar, per sembrar, amb mules, i després surten els tractors. Vull dir, tota la gent que estava al camp també va tenir que immigrar cap al sud quan es feien els tractors, per dir-ho d'una manera, no? Tota aquesta gent van anar-se posant, van fent-se cases, i després es van fer barriades, és que hem de reconèixer una cosa, és que és gros això, El temps del franquisme, que hi va haver tanta necessitat d'habitatge, doncs es va fer Belvitge, es va fer tots els problemes que puguin haver, la ciutat cooperativa, a Sant Ildefonso, eren uns habitatges que estaven bé i estaven fets pels treballadors. En canvi, ara que tenim tantes coses i que tenim no sé què, no hi ha manera que els ajuntaments diguin jo faig 1.000 habitatges a un preu de 200 euros que sigui per tornar el crèdit i que mai seran de propietat. Doncs ara no es pot fer això. Ara no es pot fer i en canvi llavors es va fer. Són aquelles contradiccions que es van pensar.
Doncs això, llavors jo creixo aquí, també, és veritat, vaig a repàs després amb el Don José, com ja tenia 15 anys, 16, 17, i allà, doncs un dia anant cap al camp, amb la bicicleta, trobo el carro, que era el meu cunyat, i anava amb la seva germana dalt del carro, i jo dic, aquesta nana és com aquelles nanes d'allà aquell poblet que jo estava, no? Vull dir, sí, dic, sí, aquesta nana... I, bueno, a part que també, va una mica fletxasso, no? Però llavors, aquesta nana anava a repàs també a l'escola, a Don José. Jo no vaig deixar de pizza, dic, home, aquesta nana ha de ser per mi, perquè és a la feina, sap el que fa, bueno... M'entenc. Sí, estava ensenyada, no? Jo crec que amb la mare del Josep els hi vaig fer inclús mal, perquè era una noia que era molt vàlida, és molt vàlida, i esclar, ells la van perdre i jo la vaig guanyar. I jo crec que sí que verdaderament van trobar a faltar la seva germana, la seva filla, la meva sogra, perquè l'explotació familiar doncs és un nucli que allà tothom s'ajuda l'un a l'altre i tothom col·labora a tirar endavant l'explotació. I esclar, que falla una persona es nota, o si tens la desgràcia de tenir qualsevol accident i et quedes en un nen, és un problema, no? No sé, deixem-ho per aquí, ja... Lligant el que acabes de dir, no? Del model familiar i social que hi havia en aquests moments de la pagesia, no? Tu ara vas pels camps aquí del Parc Agrari i ha canviat el paisatge de les persones que hi són treballant, no? Ara són altres famílies, són altres llocs, altres països, i no veus pràcticament ningú d'aquí, podríem dir, tot treballant. No va ser fàcil aconseguir el Parc Agrari. Has de pensar que els propietaris van recollir 600 firmes contra la creació del Parc Agrari. Verdaderament, qui els va organitzar, aquests propietaris, i que van recollir les seves firmes. Una mena d'institució que el franquisme va respectar molt, que es deia Sant Isidro, l'Institut de Sant Isidro, vull dir, que són una colla de gent, propietaris absentistes, és a dir, no pagesos, sinó el propietari de la terra, el que ens va fer fora després de la guerra, el que va causar la mort inclús de pena a alguns pagesos de Sant Boi, no? Aquests són els de Sant Isidro, són els propietaris, i tornaran a sortir, si anem mirant la cosa. Vull dir, què m'has preguntat? No, vull dir... De la gent que... Sí, exacte. Vull dir, a veure, què passa? Llavors, pràcticament, cada 2 hectàrees, 1 hectàrea de vegades, hi havia una família. 2 hectàrees ja hi havia una família que venia directament als seus productes, com us he dit, totes aquestes coses. Què passa aquí? A veure, aquestes famílies, igual que aquell poble que vaig estar allà, que no va quedar ningú de la meva edat, tots els joves van marxar, ara hi ha turistes aquests que no saben treure ni mierda de la porta. Vull dir, aquí va passar 3 coses del mateix. Les cases de pagès vam donar estudis, evidentment, als nostres fills. I els nostres fills van dir, nanai, aquí jo no m'hi quedo. I tots han anat a treballar allà on han pogut, no? És igual, feines de la ciutat. I al camp ha passat que els pagesos no han tingut un relleu generacional i s'ha quedat al camp buit. Què passa? De la mateixa manera que com la meva generació ja va agafar terres, el camp que teníem a casa, eren tres petits pagesos, que eren propietaris, evidentment, si no vam comprar aquestes petites terres i vam arribar a fer 4 o 5 hectàrees de terra. Ja vam assumir el treball de 3 o 4 famílies. Ara, els que queden han hagut d'assumir el treball de moltes més famílies. Evidentment, hi ha altres maquinàries, no? Però aquestes famílies, avui, els fills, és a dir, els meus fills que han continuat, ja no tenen descendència de cap mena a casa. Potser a Sant Boi n'hi ha 3. Vull dir, llavors, la crisi és molt més greu, no?
estem entrant al futur del parc agrari, si ho volem, no? Vull dir, llavors, la crisi és molt més greu perquè ells assumir ja tota la terra ja no tenen quasi capacitat de fer-ho tot, i la cooperativa ha fet molts esforços i ha creat un fons de terres, de pagesos que pleguen, no tenien, i la van portar en aquella terra. Però, clar, els dies passen i els anys també. I què passarà d'aquí 5 o 10 anys? No sé, bueno, si de cas continuem, no sé si... Bueno, això que dic, no hi ha gent, no. Però també venen alguns de fora, perquè hi ha algun pakistaní, alguns xinos, que aquests no sé on treuen els talents, però han comprat terra. Sí, és molt impenetrable el món dels xinos, sí. No, sí, és impenetrable. Però bueno, són pocs. I si han de ser desgraciats com nosaltres, val més que no hi sigui. I aquí s'ha de fer un canvi, i això ho han de fer els polítics. I em sembla que anem per mal camí, però bueno. Ja ho veurem. Molt bé. Jo comentava abans, jo he viscut tota la meva vida, tota la meva infància al carrer Jaume I, que abans deia General Mola, no? I hi ha una cosa que se'm va quedar aquí al cap, no? Que és aquesta olor, no? Quan baixava pel carrer Canonge Jaume Collell, no? Que hi havia ja tota una seguida de cases de pagesos que encara existeixen, l'olor a fruita. Sí, però és que aquí a Sant Boi hi havia bastanta fruita, ja més cap a avall era més aviat verdura, però a vora del riu i amunt tot era fruita, i llavors hi havia encara, perquè clar, vam ser primer que havia de fer fruita. Llavors, clar, la fruita feien remolatge, feien ovals i aquestes coses, però aquí es feia fruita, s'embarcava i, en fi. La fruita que hi havia aquell temps eren les pomes camoses i les pomes manyagues. Les pomes camoses i les pomes manyagues, a part de que la camosa siguessin uns tribus com ara, s'hauria conservat molts anys, es guardava fora, es guardava el que dèiem nosaltres la cambra, però no era una cambra frigorífica, era una cambra d'un magatzem, no? I esclar, allò quan anava madurant feia molta olor, igual que la manyaga, no? I dir, si tu ets camosa, soc manyaga, si tu ets manyaga, jo soc camós, no recordo com anava aquella cançó, no? Vull dir, així. Llavors aquestes pomes feien molta olor i evidentment anava al carrer. Hi havia moltes cases, petites cases de pagès, no? Algunes de grans, però eren petites. I aquesta olor que s'ha perdut perquè avui dia la fruita que hi ha nova, penso que vaig ser dels últims de tenir pomeres, doncs escull, no té olor la fruita, però de totes maneres la poses al frigorífic perquè vam fer frigorífics també, totes aquestes coses al frigorífic, i llavors allà es guarda perquè aquesta poma no resistiria 15 dies a fora, es faria malbé. Vull dir, si no estigués guardada al frigorífic, no aniria. Jo he de reconèixer que quan vaig fer el documental, que vaig anar al camp del Lluís Solanas, que el tenim aquí, el president de la cooperativa agrària, vaig descobrir els préssecs d'aquí de Sant Boi. No els coneixia, de veritat. I jo m'ha encantat el préssec. Jo crec que ha estat millor préssec que del camp del Lluís. De veritat, va ser un descobriment brutal. A Sant Boi tenim aquests préssecs, que són una autèntica meravella. I a més, a través de l'agrobotiga, de la cambra agrària, que us convido que l'aneu a veure, a més la picat de l'Ivan Bravo, que era molt xula, i a més aquests préssecs els podeu trobar també amb el Cap Bravo, vull dir que està bé que aquesta fruita, aquesta producció es pugui fer aquí, no? O sigui, que hi ha capacitat de fer coses de productes de molta qualitat, no? I ara ve la primera pregunta. Tu creus que continuarem menjant de la mateixa manera? O està canviant també els models de com menja la gent i això fa que l'agricultura també es tingui que adaptar a això i els models de negoci, de comerç? Perquè clar, abans trobaves que el pagès venia directament, moltes vegades, aquí és molt normal, venien al garatge i venien directament, o al mercat, sí, exacte, hi ha molts pagesos de Sant Boi que tenien parada als mercats de Barcelona, la Boqueria, altres mercats, i ara ens trobem que hi ha cadenes de fruiteries que a més resulta que venen fruita, però també venen pernil, venen sobrassades, venen peix, venen no sé què, no? Bueno, a veure, li dic bufa, s'ha acabat la pila, segur. Bufa, li dic la veritat, que ho dius. Bueno, a veure, és com tot, no?
ell ha fet un esforç, les coses clares. Ha fet un esforç i em penso que li porta molts mal de casa. Els que queden fan un esforç. No tenen continuïtat. Però jo crec que cap a on anem, i això és molt fort, perquè és molt fort de dir-ho, es fa cap a explotacions grans. És a dir, per exemple, el Parc Agrari té unes 3.000 hectàrees, per dir-ho d'una manera. El Parc Agrari té, per exemple, 3.000 hectàrees, però quin problema té el Parc Agrari? Quin problema té? Les zones 24 agrícoles protegides? Doncs que té 5.000 propietaris. Llavors, si té 5.000 propietaris i 3.000 hectàrees, així no es va enlloc, avui dia. Avui dia, per què hi ha Gavà i Viladecans que foten fàstic molts trossos de Gavà i Viladecans? Sí, jo, Carles Ruiz, deixa anar, també. Per què hi ha molts llocs que foten fàstic? Doncs perquè són petits, eren petits pagesos, que tenien una petita explotació, que la vam haver de comprar perquè si no, no teníem terra, i que ara s'han fet vells i tenen aquesta terra i llavors què passa amb aquesta terra? Els hi porta uns gastos i no en treuen res. Què intentaran? A veure, no és el meu pensament, però bé, és igual. Què intentarà Imaginem-nos ara, em poso per exemple, jo a casa, com som pagesos, comprem terra per fer de pagès. Fem de pagès i ara jo em jubilo. Els meus fills diuen, naranjas, jo aquí no m'hi quedo. I això a tots. Què em passa ara a mi? No em passa a mi perquè jo no penso així. Jo penso que la terra ha de ser pública. Però què em passa ara a mi? Que jo tinc 4 o 5 hectàrees, que no en trec res, que em porta gastos, i jo què penso jo? Aquí això ho haig de vendre al millor postor. I què vol dir vendre al millor postor? No amb un pagès, sinó amb algú que vulgui especular per allà dintre, no? Vulgui fotre disparats, perquè ara això no es pot fer. Evidentment no es pot fer. Es pot especular perquè, i més ara que ja tenim el servei de disciplina urbanística de l'àrea metropolitana, i aquí tornarem a sortir amb el Sant Isidre. Què passa ara amb els pagesos? Nosaltres, la Unió de Pagesos, hem defensat el Parc Agrari amb els pagesos, en contra dels propietaris grans. Però és que ara resulta que els petits també són propietaris. Llavors el temps corre contra la Unió de Pagesos, perquè el petit també es vol treure allò de sobre, perquè no en fa res, no en treu res, no li porta gastos, senzillament, què ha de fer? Llavors aquí tornem a sortir amb el Sant Isidre dels pebrots que llauraven els bous al camp. Els bous eren els pagesos, no llauraven els bous. Llavors torna a sortir el Sant Isidre, evidentment. Torna a sortir el Sant Isidre, que ja al seu dia va recollir 600 firmes contra el Parc Agrari, torna a sortir ara el Sant Isidre, fotent merder, sobretot entre Viladecans i Gavà, perquè és la zona que està patint més, és la zona que té explotacions de 4 i 5.000 metres quadrats, cosa que a Sant Boi ja són, de vegades hi ha explotacions que tenen 10 hectàrees, que en tenen 5, que són més grans, però allà que es va conquerir, es va netejar aquella zona més tard, doncs eren petites explotacions, eren estrets, perquè hi havia els desaigües, els valls, perquè així s'aixecava la terra, perquè és molt fondo, en fi, i són petits camps. Què passa amb els ajuntaments de Gavà i Viladecans? Nosaltres aconseguim la disciplina urbanística a través del consorci, apretant a l'àrea metropolitana, perquè són ells el que 24 agrícola protegit i ara ho han aconseguit. Què passa? Ara s'agreuja la cosa, perquè amb aquests petits pagesos que són propietaris i que no saben què fer-ne de la terra, que estan fent infraccions urbanístiques allà dintre, ara se'ls persegueix també, molt a poc, perquè només hi ha un equip. Això s'hauria de multiplicar per 2 o per 3, aquest equip de disciplina urbanística. Perquè la terra aquesta és per produir aliments, no és per fer porqueries, parlant clar. Llavors això torna a sortir Sant Isidre. I torna a fotre merder aquí baix. I què fa el Sant Isidre? Home, intenta convèncer, intenta fotre... Perquè va sortir amb el tema de l'aeroport, que m'has preguntat abans. L'ampliació de l'aeroport, que no fa cap falta, a més, el que proposa AENA
que és allargar la pista de baix a mar, però que tampoc soluciona el tema perquè l'únicament que faria seria 3.100 metres, que és el mínim exigible. És a dir, un avió de no sé si porten 100 tonelades de petroli, aquests grossos, si tingués que fer un avortament de vol, quedaria una roda a fora ja, allò al seu moment, quedaria així, com no fora entrant. 3.600 és el mínim que és segur. Per tant, no soluciona el tema, però a més, s'ha de compensar, com que és terra protegida, que mediambiental, s'ha de compensar amb terra del Parc Agrari 300 o 500 hectàrees. A Sant Isidre surt aquí, una altra vegada, ensenyant la metja, collons, que ara és l'hora de fer calés. No de protegir el Parc Agrari i d'inflar el cap a Gavà i Viladecans. I què passa amb els alcaldes de Gavà i Viladecans? Home, que tots aquests nostres alcaldes porten un totxo sota el braç. Van néixer amb un totxo. Però el de Gavà, el de Viladecans, van néixer amb una jàssera. Vull dir, sí, és així. No, però és que no és una crítica destructiva, és que és la realitat, no hi ha res més. Vull dir, llavors, convencen, això és molt gros, que ha passat últimament, convencen a una diputada del Parlament que presenti una moció per canviar les normatives del Consorci del Parc Agrari. I això és indignant. Jo soc militant del Partit Socialista i jo estic a la sectorial del camp, o agrari, no sé com collons dir, no sé qui estic. Som 2 o 3 els militants del Partit Socialista de la comarca. A veure, qui li diu a aquesta diputada que presenti això al Parlament? Qui li diu? Si no li diem nosaltres, qui li diu? Qui li diu? A qui s'escolta aquesta diputada? Qui s'escolta? Vull dir, és una diputada del Partit Socialista. A qui s'escolta? El Sant Isidre? El Sant Isidre, que són l'antagonisme de tot, els descendents del feudalisme. S'escolta els descendents del feudalisme, aquesta diputada? Home, ens els hem de... No hi vull veure aquesta diputada, ens els tindrem, vull dir... Però, tia, tu què fas? Qui t'ha dit que presentis aquesta moció? Amb qui t'has aconsellat perquè presentis aquesta moció? Però que no ho veus, que estàs fent que va rebre per tots els 4 costats? O és que potser, com que és de fora de la comarca, això ja és molt mal pensar. Que no el volem substituir per una noia d'aquesta comarca, també. Aquesta li fotem aquesta mala passada, rebarà pels 4 costats i direm, noi, has fracassat, en fotem una altra, perquè dintre dels partits les coses van punyalades que aquest tio, No dintre del Partit Socialista, a tots els partits, que quedi clar. I dic, va així. Això ha passat ara, aquesta setmana passada, I això ha passat aquesta setmana. A veure, com no consulta el Partit Socialista als 2 o 3 militants que estan a la seva sectorial d'Agricultura? Com no els hi consulta? I no s'escolta dient, a veure, escolta, què tinc que presentar jo perquè això es pugui arreglar o no es pugui arreglar? I llavors, a qui consulta? El Sant Isidre? Home, això és molt bo. Això és pitjor que l'Eurovegas. Que ja va ser, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Molt bé. Jo el que crec que ara seria interessant és obrir un torn de preguntes i de vosaltres al públic i la Mireia no sé si vol fer alguna pregunta. Sí, perquè el Xavi s'ha avisat que l'acte d'avui li boicotejaríem una mica des de la Junta, jo la primera, perquè avui és, com ha dit, és un gran honor comptar amb les intervencions de Lluís, precisament com a persona que pot parlar en primera persona del fons d'aquest documental, però aquest documental no s'ha fet sol i crec que també val la pena que aquí l'entrevistador sigui una miqueta entrevistat perquè el producte que has fet també és meravellós. Aleshores et farem preguntes molt curtes i després passarem la veu, perquè el Xavi ha dit segurament si la gent vol preguntar, però i si no? Aleshores, tu has fet aquest documental, que ja ho has dit, per un encàrrec, i tu ets una persona molt sensibilitzada amb el medi ambient i amb la zona natural i amb l'entorn natural i amb el parc agrari. Però, després d'haver fet aquest documental, què t'ha portat? Mira, jo vaig tenir la sort d'estar aquí la Maria Lledó. Sí.
Vaig tenir la sort fa uns anys de fer un altre petit vídeo documental per a una exposició itinerant que vam organitzar als 6 museus d'aquí del Delta del Llobregat, que es deia Llobregat, 6 pobles del Llobregat, i vaig tenir la sort, també acompanyat amb la Mònica, amb la meva dona, d'anar a rodar molts d'aquests espais que després s'han rodat també 4 o 5 anys després en aquest. I puc dir-te que he vist una evolució, en molts casos, desagradable del parc gran. O sigui, camps que vaig veure que fa uns anys havia vist conreuats, com ho explicava el Lluís, ara els he vist abandonats. Els he vist, deixats de la Mare de Déu i tal. Llavors fa una miqueta de cosa. Evidentment, un cop intenta fer un documental, un vídeo, intentes que quedi maco, que quedi elegant, que quedi... I de fet, existeixen aquests racons. Però, clar, està posada amb una música, la banda sonora per ser l'ha fet un amic meu, el Roger Sobirana, una banda sonora que s'ha fet molt maca, però si gravéssim amb el so directe del que s'escolta mentre estàs rodant aquells camps agrícoles, un soroll de camions, d'avions, de no sé què, brutal. Llavors, aprens que, ostres, és que els pagesos ara mateix són els últims mohicanos. Són una raça que, per desgràcia, està a desaparèixer. Però és que no només aquí, a tot Catalunya i a tot el món. Els ramaders, els pagesos, cada vegada hi ha menys ramaders, cada vegada hi ha menys pagesos. I és per tots els problemes que només els avui tenim aquests problemes, els tenim. I a mi això, particularment com a ciutadà, i que valoro l'entorn natural, com deies, i valoro també el model gastronòmic que tenim aquí, la dieta mediterrània, tot això a mi em preocupa. Doncs una altra pregunta que té a veure, que jo crec que tots els que estem aquí o els que no som dedicats als mitjans audiovisuals o fins i tot dedicats al món artístic, perquè crec que més enllà d'un producte audiovisual és un producte artístic, amb la finalitat que encara valorem més, hem vist 18 minuts de projecció. Què t'ha implicat en temps que nosaltres puguem veure 18 minuts de projecció? Aquest documental es va començar a rodar al juny del 2022 i es va acabar de rodar al novembre del 2022. Clar, en un principi l'encàrrec era fer un seguiment de la carxofa i de la cooperativa Savoiana, aquest era l'encàrrec, doncs va fer un seguiment brutal de tot el tema del comprar la carxofa. El problema és que després va canviar el criteri del que volia mostrar, doncs es va allargar molt més. Això, bona part de coses que es van rodar no van poder utilitzar i sí que és veritat que aquí ha implicat també un repte tecnològic per poder fer aquest documental, tenint en compte que un fa un Palomo, o sigui, és autònom i sort que té l'ajuda del teu amic familiar o de la teva parella, però aquí moltes de les imatges que veieu aquí s'han rodat al mòbil. Els mòbils ara tenen una tecnologia meravellosa, ja les càmeres porten, que sé que el Lluís fa l'altre, però amb els mòbils podem rodar unes imatges que abans no es podien rodar o eren molt costoses, una producció molt costosa i que necessitava molta gent per rodar la mateixa imatge que avui en dia es pot fer amb un mòbil. Per això veia els moviments de càmera que algú aquí, 30 persones, no, autònom, de freelance. I de tot aquest temps compartit, ja no d'hores d'estudi teves produint el material, sinó de la producció vivencial, del que és compartit als camps o amb la gent de la pagesia, hi ha alguna anècdota concreta que t'hagi quedat? Home, a mi ho haig de dir, Lluís, Primer, conèixer el Lluís, màquina. Però jo crec que tots els pagesos tenen un altre tarannà vital a la resta de la població. O sigui, no saben estar quiets, parats, sempre estan treballant, sempre estan maquinant, sempre hi ha alguna cosa a fer en el camp. O al camp o el que estigui relacionat amb el camp. Després, vaig conèixer amb el Jordi, que treballa a la Cambra Agrària, que surt allà seleccionant les carxofes. Cooperativa, sisplau. Perdó. Cambra Agrària, m'he equivocat, la cooperativa, Centesor. El ritme que portava aquell home era impressionant.
Sí, i després la magnífica col·laboració de tots els treballadors que hi havia allà, que eren de moltes nacionalitats, que estaven allà i diuen, escolta, sí, no hi ha problema. Una meravella. Després, dir-vos que també vaig tenir un ensurt, que per culpa del Google Maps em vaig ficar per un camí que acabava en un poc que estava trencat i el cotxe se'm va quedar allà clavat. I vaig tenir que baixar la grua, vull dir que també va ser un ensurt, no? Però una experiència molt vital, molt intensa. Molt bé, doncs per últim i passarem la paraula al públic per si algú vol intervenir. Suposo que la finalitat d'aquesta producció és sensibilitzar a la ciutadania amb aquest tresor que és el parc agrari. Fins aquí és correcte? No, perquè t'anava a preguntar que tu mateix ho has deixat entredir fa una estoneta, però creus que el fet que generi una producció amb imatges espectaculars que són les que són del parc agrari i que són evidentment camps reals, fruites reals, hortalisses reals, creus que això, tot i que hi ha parts de vivencials que expliquen els pagesos i que són les parts que diuen no tenim relleu, tenim tots aquests problemes, creus que pot costar que la gent se sensibilitzi amb aquesta problemàtica perquè diuen, ostres, quin entorn més meravellós i que quedi més tapat i no arribem, la gent no ens arribi a les problemàtiques que hi ha? Mira, clar, per poder plasmar en un documental com aquest tota la realitat del parc agrari hi ha moltes realitats i humanes, ja ni t'explico. Ara ja ha marxat la Isa, que sortia aquí amb el tema de l'agricultura ecològica, no? I aquesta cooperativa que han creat. Però el encarregat del camp era un senyor ucranià que acabava de fugir de la guerra. Un home superintel·ligent. Alguns dels treballadors que estaven per allà, de països africans o de pakistanesos, o ho comentat també d'això. Hi ha gent fora d'aquí que també té una cultura agrícola, no? I que també l'estan aportant en aquests moments aquí, no? I famílies senceres que estan treballant, perquè hi ha colles de treballadors que al final, com hi ha confiança a nivell familiar, treballen allà i treballen per la cooperativa o treballen per altres pagesos i hi ha realitats molt interessants. Doncs Xavier, moltes gràcies. Passarem les paraules al públic per si algú vol dir una cosa, però jo crec que abans, tant a Lluís com a Xavier es marxem fort aplaudiment per aquest fet